A Canovelles, el Sant Jordi s'ha celebrat a la plaça de la Joventut. L'espai s'ha omplert de parades de llibres i roses, així com d'activitats diverses. Durant el matí han estat els infants d'algunes escoles els que han donat una volta per les paradetes de llibres. Tots han volgut donar un cop d'ull als contes i novel·les juvenils. La nostra paradeta és més juvenil infantil, però també tenim material d'adults. Aleshores, el dia pinta bé, el que tenim una mica de por de si hi ha pluja, com que venim també de Setmana Santa, doncs costa una mica, no? Però la veritat és que estem molt contentes perquè ve la gent, ens està comprant, o sigui... Està bé, està molt animat. De moment, sí. I amb els nens del col·legi i les guarderies van ahí, fan una visita aquí a la plaça, de moment anem bé. També els adults han fet una passejada per la plaça i han donat un cop d'ull als títols disponibles. I és que la majoria encara no tenien clar el llibre escollit. No, en principi no. Estic mirant, ja si veig alguna que m'agrada i si m'agrada, doncs l'agafaré, si no, doncs un altre dia. M'autoregalo jo. Normalment sempre me'l compro jo. D'entre les activitats proposades, la Biblioteca Frederica Montseny ha traslladat la trobada mensual, anomenada Enraonem, a la plaça de la Joventut. En aquesta ocasió, les participants han enraonat sobre Joan Brossa. Avui ens mirem poesia visual i això ens fa pensar. Ens fa pensar i entre totes cadascú pot expressar la seva idea lliurement, ningú té complexes, perquè fa molts anys que estem juntes i ens ho passem bé, i llavors és molt enriquidor, ens ho passem molt bé. Les mostres de cultura popular o la música també han fet acte de presència. A mig matí, per exemple, la coral Rosa Bardissa ha ofert un petit concert als allí presents.